ens diuen les estrelles quan parlen? Tots tenim un propòsit, una raó per la qual som aquí. Des d'aquesta finestra que s'obre cada nit, proveïda d'una lent que tradueix en sons la llum de les estrelles, escolto. Al començament, tot és buit, un silenci entre tenebres. Estrelles que cauen i que es moren entre talons sords que es tanquen. Però un dia, l'univers es desperta i d'un rocós silenci ressona un eco. I és un instant màgic. Com entrar al paradís. Som naturalistes, no de plantes ni d'animals, sinó de sons. Els cartografiem, els endrecem i els desem. Mentre tingui alè, gravaré les constel·lacions. Per al futur, per a les generacions que vindran. Que sàpiguen que parlen de nosaltres.